Collons, un gat! Hosti, i negre! Ei! Collons! S'aixeca el dia. Bon dia a tothom. Bon dia, noi. Bon dia. Què hi posarem? Pot amb un tallat, va. Tallat. Doncs mira, pot ser de truita, pot ser de llagolissa, pot ser de xoriço, pot ser de llom. Hosti, Pepet, un tallat. Un tallat. Sí, no. Un tallat. En fi. Sí, però un cafè. Així tu, tu el que em demanes és un paraguaio. Pots fotre'm un paraguaio, va. Paraguaio, va. Sí, descafeinat. Doncs un paraguaio et faré, au. Paraguaio, merci. Paraguaio. Apa. Bueno, bon dia, eh? Bon dia, que anirem veient. Vale, adéu. Bon dia. Bon dia. Posa'm una barra, va. Una barra? Els dijous no en feien de barres. Avui teníem ruscos, però se'ns han acabat. Si vols, queda un tricorni d'ahir. Tricorni? No tens una baguet? Baguet? Aquí no n'haurem fet mai de baguets. Si vols aquestes mariconades hauràs d'anar a Sabadell. Bueno, què? El vols o no? Va, va, posa'm el tricorni. Posa'm el tricorni, va. Molt bé. Com es diu? Un euro. No. Per cert, que veuràs de la teva mare avui. Sí, al vespre. Molt bé, doncs dona-li molts records, eh? Ah, els hi donaré. Vinga, apa, adéu. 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 A veure si vigileu, collons! La pilota! Que podria parlar-vos de la doctora? És urgent, sisplau. Segui un moment, que ara l'aviso. Ja pots passar. Hola, què tens? No ho sé què tinc. Només sortir de casa se m'ha creuat un gat negre, passa el Joan i no em saluda, el campanar comença a fotre tintines. Tu creus que he hagut d'anar al Bar Ramon i m'he hagut de fotre un paraguaio?
Ara, per postres, me'n vaig al parc, que tenia un tricordi i a més d'ahir. I ara hi ha una canalla que m'estan empaitant que em volen arrencar la cabellera. I és que no sé si m'estic tornant boig o què. Si vols, et recetaré unes pastilles. Van molt bé per aquests casos. Però què tinc? Res. Sembla un cas de delirium tremens, però light. I amb això em garanteix que deixaré de veure coses rares? Això no t'ho puc garantir. Però aniràs tan col·locat que no t'enteraràs de res. Bon dia, què hi posarem? Tens aspirines? Aspirines? Sí, pel mal de cap, que tinc un dia molt estrany. Aquí no en tenim pas, d'aspirines. Ah, no? Si no és una farmàcia, això. Sí, exacte, una farmàcia. Mitjons, calces, samarretes... Ui, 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 ara sí que em sembla que em trobo molt malament, eh? Escolti, si vol aspirines, vagi a Cal Emília. Allà tenen de tot. Cal Emília. Ah, provarem. Adéu. Adéu. Què et passa, noi? Bon dia. No ho sé què em passa. Emília, que tens aspirines? Sí, ibuprofen, paracetamol... Què et passa? No ho sé què em passa, que tinc un dia molt estrany. Em fa mal el cap, em fa mal l'esquena, em fa mal tot. Vols dir que no tindràs la grip? No sé, mira quines pastilles em pots donar, perquè siguin fortetes, eh? Deixa'm que et miri, però de quin color les vols? Mira, hi ha les blanques, les grogues, les vermelles, Sant Pancràs, les perles, les de dos colors... Si tant me fa el color, si total el gat era negre. Què? Que tot m'ha començat, que aquest matí quan he sortit de casa se m'ha creuat un gat negre. Pues això no ho arreglen pas les pastilles, eh, noi? Ah, no? No, això has d'agafar, has d'anar a buscar el gat, matar-lo i s'haurà acabat el malefici. I vols dir que això funciona? I tant que funciona, la meva avi m'ho va dir, és l'única manera de fer-ho. Ai, el provaré. Vinga, noi, que et vagi bé i em vindràs a dir alguna cosa. Anirem veient. Vinga, adéu, maco. Apa-siau. Ai, hosti, tu, quin malson.